En aquests dies m'ha tocat tractar amb diversos casos de persones que han dimitit el seu càrrec. I quan m'ha costat a aquestes persones, els he dit, bé, no sé exactament quins són els teus motius, en alguns casos sí, tanmateix els he animat a seguir endavant. I m'han dit, gràcies perquè ets la primera persona que em diu no t'ho prenguis com un fracàs. I va fer pensar, perquè quan veiem que de vegades hi ha gent que dimiteix, que fracassa, aparentment no sabem quins són els seus motius, totes les circumstàncies. A vegades perdre és guanyar. Recordo algú que va dimitir per guanyar, i parlo de Jesús. En Filipenses 2 diu que no va estimar ser igual a Déu com a cosa que aferrar-se, va dimitir del seu càrrec, del seu lloc al cel, per ser un ésser humà, i al final, en la pitjor de les derrotes, guanyar la nostra vida eterna. Saps? És molt fàcil jutjar els demés, així que et convido a que, si hi ha gent que aparentment fracassa, no la consideris com a tal. Dóna-li ànims. Mai saps el que hi ha al darrere.